Què tal, com estem? Avui proposo un vídeo d'opinió, diguéssim, si voleu, política, com a historiador, però al final és un vídeo d'opinió, és un nou format que he pensat per al canal aquest d'història perquè, diguéssim, això em permet pujar vídeos, diguéssim, més sovint i de qüestions més senzilles. Avui us porto una petita reflexió que he fet. Volia fer un vídeo de balanç del 2019, però hi ha tants temes que no sabria massa bé ara mateix quins escollir, i l'últim que em ve al cap, diguéssim, des d'un punt de vista d'un historiador que me fa pensar és el tema de l'exhumació de Franco. Segurament Pedro Sánchez, que aquests dies, diguéssim, va estar de batalla política per mirar de ser investit per segona vegada, i segurament la definitiva com a president del govern espanyol. Jo no sé quina obra de govern durà a terme, però segurament Pedro Sánchez, des d'un punt de vista dels historiadors i com a mínim de la parcel·la, per entendre'ns, de la memòria democràtica, segurament passarà a la història com el president que va exhumar Franco, encara que ho fes malament, però ho va fer. I estava buscant als diaris exactament una qüestió que me té molt capficat, com a bon català, per entendre'ns, que és quan va costar allò. Quan va costar exhumar Franco? Quants diners va costar a tothom? He buscat diversos articles i no me n'acaba de sortir. La xifra oficial del govern, segons diversos mitjans, des de La Sexta, El Plural, parlen d'uns 11.000 euros. Però després hi ha un article de l'ABC que parla de més de 60.000 euros, i després algun altre article que parla que el Panteó ja en el seu moment va costar més de 60.000 euros de fer-lo, que era un panteó de fet públic. Això és una qüestió interessant, perquè a Espanya, imaginem-nos que ens agafem les xifres, diguéssim, a la baixa, estem parlant de 150.000 morts durant la Guerra Civil, 500.000 exiliats, 50.000 morts més segurament durant els diversos assassinats que es duen a terme durant el primer franquisme, molts altres que no sabem perquè la xifra de víctimes del franquisme és molt difícil d'oferir-ne una dada, diguéssim, definitiva. Des d'un punt de vista quantitatiu és molt difícil de quantificar, però imaginem-nos que estem parlant això d'uns 200.000 morts que han de ser bona part d'ells exhumats, per tant, i tornats a les seves famílies. I penso, per exemple, en el meu besavi, que està a la fossa comuna del cementiri de les Borges Blanques. Qui ho ha de pagar, això, Per què exhumar Franco pot costar entre 11.000 i 60.000 euros, però el meu besavi encara ha d'estar a la fossa comuna del cementiri sense que sigui exhumat. La Generalitat està fent una molt bona feina en aquest sentit, lenta pel meu gust personal, però l'està fent, i l'està fent bé, i l'està fent amb qualitat i amb rigor científic, que és al final l'important. Però encara falta molta feina per fer, no només a Catalunya, que és pionera en aquest sentit, sinó en el conjunt de l'Estat, on hi ha altres llocs que també han fet molt bona feina, com a Andalusia, on se va intentar, diguéssim, una política de memòria potent, tot i que, evidentment, ara està totalment cancel·lat allò, però qui ha de pagar totes aquestes exhumacions? Doncs jo tinc una proposta, Que ho pagui Franco, que ho paguin els Franco.